No va ser que no va ser com jo volia i com volies tu, perquè ho llegia en els teus ulls de fenc, en la teva boca de ferida que pregunta en el gronxament dels teus malucs de bressol, en el teu mormol de lluna vaca, ja sota els baladrers vermells, on et vas ajaure esperant-me a mi, toro d'incendi transformant-te el teu somriure, que et donava una testa de daina, i dormies, o et mories, amb un gemec d'ocella, amb ales obertes que et feien de jaç nubial, i jo havia d'embestir la delícia del centre, cornejar el desig de la terra i el cel, i tu ja obries els braços per a rebre l'espòs amb alirets de zel, de molsa, quan Ariel s'esbalsà dels aires i restà entre tu i jo, d'estietziac, també, transformant-se primer en cortina de gebre i després en envà de neu i finalment en muralla de gel, mentre tu enterraves el teu xiscle en la teva falda morta on jo vaig sentir que queia la lluna enorme i veia que Ariel, voltat d'aigua nova, es menjava un instantani ramell de violetes.